Hola, gent de Perpinyà, sóc l'Adri i pels que encara no ho sapigueu, estic exiliat a Bèlgica. Fa una mica més de mig any em van obligar a deixar la meva vida, el meu barri i la meva gent i he hagut de marxar d'Espanya per no haver d'acabar a la presó. Se m'acusa de terrorisme, rebel·lió i sedició i tinc una ordre de cerca i captura dins de l'estat espanyol, el que no penso tornar fins que no se'm retirin els càrrecs, perquè no reconec a la justícia espanyola, crec que no és legítima, crec que està totalment podrida i polititzada, i el que sí que crec legítimes són les accions en les que hem participat molts dels encausats i el motiu pel qual estan exiliats i empresonats molts representants democràtics. Crec que és molt important que identifiquem quin és l'objectiu que té això, la repressió, que és atemoritzar i apagar el fervor popular, i per això crec que no ho podem permetre i hem de seguir lluitant i cridar-los a la cara que no tenim por i que això no ho para ningú. Així que moltes gràcies per donar-nos veu en aquest acte, gràcies per la solidaritat i una abraçada molt gran a tothom, sigui de Perpinyà o del CDR que sigui. Una abraçada a tothom, visca la terra.